En nom ara del grup parlamentari de Junts per Catalunya és el torn del diputat senyor Eduard Pujol. President Torrent, president Torra, conseller, senyores i senyors diputats, bon dia. D'entrada, convençuts que la millor cortesia parlamentària és la que es practica, una primera pregunta a la senyora Arrimadas. Per què el president de la Generalitat de Catalunya, el president Torra, no hi ha manera que li diguin president i sempre li diuen senyor? Tant els costa dir president de Catalunya, president Torra. És una pregunta que m'ha vingut al cap. És estrictament cortesia parlamentària allò que vostès no practiquen. Des del grup parlamentari de Junts per Catalunya sí que practicarem aquesta cortesia parlamentària. Felicitem les noves conselleres del govern d'aquest país, les senyores Meritxell Budó, la senyora Maria Àngela Vilallonga. En la mateixa línia i amb el mateix to agraïm la feina feta a les conselleres Elsa Artadi i Laura Borràs, la seva feina al capdavant dels departaments de Presidència i de Cultura. Presidència, que sempre és un bon motor, és un motor del bon govern, i més en una situació excepcional de repressió, de presó, política i d'exili. Exactament, presos polítics, exili, sí senyor, presos polítics i exili, i de represa després del malèfic 155. De fet, a la consellera Artadi se li ha d'agrair l'esforç que va mostrar en tot moment per impulsar el diàleg amb el govern espanyol, per concretar-lo, per definir-lo, per fer-lo asseure a la taula, fins que, president, el PSOE va sortir cames, ajudeu-me, perquè es demanava alguna cosa tan complicada com un relator, algú seriós que pogués aixecar acta del que es parlés i s'acordés i que després no es pogués dir exactament el contrari. Doncs bé, consellera Artadi, avui li agraïm la feina i aquesta aposta pel diàleg, i que aquest diàleg també arribi a la ciutat de Barcelona. Si analitzem els últims 9 mesos al capdavant de Cultura, un altre gràcies, encara que el senyor Fernández ens trobi endolcits, doncs bé, a mi em ve de gust dir-li gràcies en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya, perquè amb la sensibilitat de la consellera Borràs, Cultura ha esdevingut, i per un país com el nostre és molt important, Cultura ha esdevingut un espai d'una enorme sensibilitat i d'una enorme potència, un pilar bàsic pel país. La veritat és que des de Cultura s'han fet moltes coses i s'han fet molt bé. I el país, no pas aquest país imaginari que projecten alguns mitjans i que projecten alguns partits, sinó el país que viu i que batega, el país ho sap. És per això que reivindiquem la feina feta pel conjunt del govern. I és per això que lamentem el festival de tòpics dels portaveus que m'han precedit, perquè avui han sortit tots els tòpics, tots els que eren previsibles en temps de campanya electoral, en temps d'eleccions, les eleccions són a tocar, un cicle important. Bé, doncs vostès no han fallat el manual i han sortit tots. Els tòpics del PSOE, del PSC, de Ciutadans, del PP, en definitiva de la tropa, de la colla del 155, i avui també un atac de preelectoralisme comuns que agafant el manual, avui tocava el capítol 7 de les obres completes del No Tot, un manual que, pel que veig, també és a les prestatgeries de la CUP. Per cert, sobre el tema que la CUP ha posat sobre la taula de debat, la detenció de la Laura, la presó provisional és a petició de Fiscalia, el jutge hi accedeix i la decreta. Si algú decideix obviar que la presó la decreta el jutge i apunta el govern o la policia, pot ser o bé per desconeixement, que no deu ser el cas, o bé per la voluntat d'anar contra el govern. És una llàstima, perquè nosaltres mantenim la mà estesa, perquè recordin sempre que el sistema judicial que sovint els persegueix és exactament el mateix sistema judicial que ens persegueix. És el sistema judicial que empara la repressió. Dit això, fa anys, es parlava d'una certa desafecció, desinterès per la política. Bé, doncs aquesta desafecció i d'aquest desinterès segurament derivava de plens com el d'avui, amb actuacions com la que avui ha tingut
l'oposició amb un debat estèril, de tòpics, repetit, poc interessant, oposició previsible, arguments vells i gastats, la cançó de l'enfadós, crítica estèril al govern, crítica sobrera... Però tot això té una part positiva i és que ens ha deixat una certesa. La certesa que aquest país, president, només pot estar governat des del centre. Està governat des del centre, pel centre, perquè ocupa la centralitat política. I en aquest país la centralitat política l'ocupa, l'ocupem Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. És el govern Torra qui ocupa bé la centralitat política. Per tant, la certesa és que aquest país només pot, només ha d'estar governat per qui té, per qui demostra la mentalitat de govern, la necessària mentalitat de govern. I a l'oposició, vostès tenen moltes virtuts, d'entrada respecten un electorat respectable i legítim, però avui han demostrat tots, una vegada més, que no són, que no ocupen la centralitat, aquella centralitat que és necessària per governar un país. Sobre el canvi de govern, no es fa per debilitat, sinó precisament perquè les dues conselleres que cessen tenen un enorme potencial polític i és bo de ressenyar-ho i estan compromeses amb aquest projecte de centralitat de país. I certament les noves conselleres tenen molta feina per endavant, una feina complexa i gens agraïda en els temps de recessió democràtica que vivim. Potser per això el seu nomenament no suposa, i aquesta és la clau, no suposa un canvi de caràcter de l'executiu. Al contrari, el govern de Catalunya manté el seu caràcter i la seva personalitat i la seva voluntat de governar. Fortalesa en la defensa de les llibertats, concreció i rigor en les polítiques del dia a dia. L'oposició ha deixat la defensa de les llibertats i dels drets bàsics elementals de la gent d'aquest país, els ha deixat, els ha derivat estrictament a mans del govern. I el govern no defallirà en l'exercici d'aquestes responsabilitats. Aquest, doncs, és un canvi estrictament operatiu que dona sentit a la bona feina feta i al seu reconeixement dins del govern. I al marge de l'obra concreta del conjunt del govern, d'haver resolt queixes importants i raonables a la sanitat, on s'han resolt, a l'assistència primària, on s'han resolt, també s'ha trobat l'acord del sector del taxi. Era difícil, però també s'ha fet. També s'han resolt bé les peticions de la funció pública. S'han resolt, s'hi ha sigut. I després hi ha una acció estratègica. I miro especialment el conseller Puigneró. És molt important el salt que s'ha fet en aquests mesos en l'impuls de les polítiques digitals. Catalunya torna a ser davant. És molt notable l'impuls que s'està concretant en el desplegament de la fibra òptica, en protegir i potenciar la posició estratègica que Catalunya s'ha guanyat en la creació digital. I això n'hi ha que ho obvien, que no ho volen sentir, que no ho reconeixen, que no ho diuen, per tant, que ho neguen. És molt important aquesta altra política social. Som atractius, el país és atractiu, torna a ser atractiu per captar i atreure les noves fàbriques del talent del segle XXI. I al marge d'haver sortit del fla, que també n'hem sortit, al marge de la concreció i de les solucions de qui governa, estem convençuts que la consellera Budó i la consellera Vilallonga mantindran aquesta línia i aquesta actitud, diàleg i fermesa, que caracteritza el govern del president Torra. Perquè el govern apunta els mateixos objectius com fins ara. I com ara, per desgràcia, constatem que al govern Torra li tocarà continuar defensant la llibertat, la democràcia i el benestar del conjunt de ciutadans de Catalunya amb un panorama gens fàcil. Amb el PSOE girat d'esquena, amb el PSC que no sap dir que no, ni a la de 3, al 155, tant de bo sortís alguna hora en aquest debat una veu nítida dient que no el volen, el 155, encara que sigui contradient Pedro Sánchez. En aquest debat també constatem la dificultat de governar sols, en el sentit que el PSC és Borrell en gran i Borrell és el PSC en petit,
que la cabra tira el monte i que del Partit Popular una vegada més continuaran permanentment al servei de tot el que sigui anar contra Catalunya, que és un tret que identifica també la voluntat de govern o la voluntat d'oposició, millor dit, del Partit de Ciutadans. Acabo amb una reflexió final. El govern de Catalunya ha d'ocupar la centralitat i el govern de Catalunya ocupa la centralitat política. Per tant, president Torra, endavant. Gràcies, diputat.